tothom i moltes gràcies novament a l'Institut d'Estudis Andorrans que ens dona l'oportunitat d'obrir finestretes de la nostra història en aquests temps de confinament i de postconfinament. Em dic Meritxell Mateu i aquesta vegada us parlaré d'alguns aspectes de les relacions entre el copríncep francès Charles de Gaulle i el nostre país. Aquestes relacions les dividiria en dues grans fases. Una fase molt curta, molt intensa, però nefasta, i anava a dir fins i tot que va posar en perill l'equilibri institucional del país, i l'altra fase, que al contrari, va ser una fase molt fructífera, molt pròspera, on es va teixir un nexe molt fluid i dens de relacions entre la figura del copríncep francès i els habitants del nostre país. La primera fase, els dos coprínceps, s'ha de dir, Charles de Gaulle d'un costat, que era copríncep perquè era cap del govern provisional francès, estem al final de la Segona Guerra Mundial, i el copríncep episcopal, era que el Monsenyor Iglesias Tabarri, que era un bisbe castrense proper al règim de Franco, eren dues persones que no es van entendre. No van arribar a entendre's mai i van ocasionar que s'arribés a una situació molt complicada. Hi ha molts aspectes que no... però en ressaltaré tres. Un primer aspecte és la resolució sisena dels acords de Bretton Woods. Què és això? França, i aquí el copríncep francès, que estava a la taula dels vencedors, doncs va proposar al copríncep episcopal de signar en nom d'Andorra, que tots dos coprínceps signessin en nom d'Andorra, la resolució sisena dels acords de Bretton Woods. La conferència de Bretton Woods era una conferència que es va fer al maig del 44 per dissenyar el que seria el després de la Segona Guerra Mundial en matèria econòmica i financera, però hi havia un apartat, aquest apartat 6, que era perquè deia que els estats que signaven es comprometien a espoliar i a confiscar tots els béns de les persones que havien col·laborat amb el règim dels països de l'Eix, és a dir, de l'Alemanya nazi o del Japó o d'altres països que els havien donat recolzament. El copríncep episcopal accepta l'oferta del copríncep francès de signar aquesta resolució. Això ho fan amb un decret al 45, on els dos es comprometen en nom d'Andorra a respectar el que diu aquesta resolució. El tema és que per França és molt important aquesta resolució i tot i que ens explica la doctora Xus Lluelles magníficament, ens ha explicat l'entrellat que hi ha hagut amb el tema de Ràdio Andorra, això és molt important que tingueu en ment això per saber per què França té aquesta obsessió amb Ràdio Andorra, amb els béns de Ràdio Andorra, als inicis, doncs, als anys finals dels anys 40 i a principi dels 50, i per què hi ha aquestes desencontres i aquests malentesos tan grans entre França i Andorra pel tema de Ràdio Andorra. I és que als ulls francesos, Andorra no ha respectat, ni Andorra ni el copríncep episcopal, han respectat amb allò que es van comprometre signant la resolució la sisena resolució dels acords de Bretton Woods. Per què? Doncs perquè França considerava que Jacques Trémolet era un traïdor, que havia col·laborat amb els nazis. El va jutjar i el va condemnar a França, li va confiscar tots els béns i quan ve a Andorra per fer el mateix es troba amb un rebuig. I aquest rebuig fa que Trémolet se sent protegit, se sent protegit per les autoritats franquistes, ja que se'n va a Espanya a refugiar-se, troba refugi, se sent protegit per el copríncep episcopal i pels mateixos andorrans que tampoc no arriben a saber el perquè d'aquesta obsessió francesa amb Ràdio Andorra. Doncs té molt a veure amb el tema
Bretton Woods, tot i que se n'ha parlat molt poquet. El copríncep Charles de Gaulle també està molt enfadat amb el copríncep episcopal pel tema de qui té dret de mantenir l'ordre en Andorra. Aquí hi ha una correspondència extremadament àcida entre els dos en els anys, a l'any 45, bàsicament, perquè en aquell moment Andorra doncs, està vivint una mica d'inseguretat i Espanya està molt preocupada perquè pensa que no pugui, ara que ja hi ha els alemans que ja estan estat foragitats, que Andorra no pugui esdevenir una espena de cau d'opositors, és a dir, de refugiats que, i de gent que siguin contrari al règim de Franco i que Franco, Espanya franquista no pugui controlar. I llavors, França diu que ells sempre han assegurat el control i l'ordre al país cada vegada que hi ha hagut que ho ha necessitat, que ho va fer el 33, que ho va fer entre el 36 i el 40, i el 45 de Gaulle diu no, doncs tornarem a enviar un destacament de la regiment d'armeria, cosa que fan amb el colonel Richard. Però això no ho veu el bisbe, el copríncep episcopal, no ho veu així. Ell pensa que ell té igualment els mateixos drets que el copríncep francès. Ell pensa que té tot el dret d'enviar a qui vol aquí. L'únic és que el copríncep episcopal no té exèrcit ni té forces de l'ordre. Però ell ho arregla molt ràpid. I com que té molt bona entrada amb el règim franquista, perquè no oblidem que Monsenyor Iglesias Navarri era un bisbe castrense i diuen que havia sigut confessor de Franco, doncs demana que pugui haver-hi que li puguin prestar un destacament de la Guàrdia Civil per entrar a Andorra i pacificar Andorra, cosa que, evidentment, encantadíssim, el govern franquista fa i envien 100 guàrdies civils al Principat al 1945 i que s'hi estaran durant 5 mesos. Això provoca també un malestar molt gran, moltes incomprensions. El mateix Consell General també està molt sorprès i està astorat amb aquesta situació molt incòmoda de veure que hi ha tantes forces aquí disputant-se l'ordre quan també tenim un petit servei de policia que es va crear el 1931. És a dir, hi ha molts elements que fan que el clima està molt enrarit. Però l'element pitjor, al capdalt, el que fa que hi ha un trencament de tot, és el fet de les eleccions al Consell General del desembre del 45. Per què? Doncs perquè el 1941 els coprínceps de l'època, que eren d'un costat el vicari Ricard Fornesa, el vicari general Ricard Fornesa, que era copríncep episcopal, i del costat francès el mareixal Pétain, d'un cop de pluma, a l'octubre del 41, es carreguen els drets adquirits de sufragi universal masculí i la majoria d'edat als 25 anys que s'havia adquirit el 1933. Ells s'ho carreguen, és a dir, aquí ho posa, doncs ho deixen sense vigència i se'n tornen al decret del 31 de maig de 1866, del temps de la nova reforma, en el qual l'elecció al Consell General només la poden fer els caps de casa. És a dir, és un retrocés. Als ulls del copríncep francès això no es pot permetre. Per ell és tornar a l'antic règim i no ho accepta. I durant una bona part, 3 mesos abans de les eleccions, van avisant doncs el copríncep francès a través del Beguer va avisant de que no o es canvia la legislació i es torna a restablir la legalitat del 1933, és a dir, o bé es torna al sufragi universal directe masculí o bé ell no reconeixerà. Aquí no se l'escolta, tampoc se l'escolta
al copríncep episcopal, i quan hi ha les eleccions generals hi ha una declaració lapidària del copríncep francès que diu que no reconeix aquests elegits. I això és un problema, perquè ja sabem que les relacions entre els dos coprínceps era molt dolenta, però clar, aquí es trencava el nexe amb els electes. És a dir, en la figura del copríncep francès que no reconegui els càrrecs que han estat elegits perquè diu que no estan elegits de manera legítima, ell considera que no és legítim el sufragi de només els caps de casa, és a dir, recórrer amb una llei del 1866 i de no haver tornat a revitalitzar la llei que van abrogar els coprínceps al 41. De Gaulle marxa al gener del 46 i la situació continua sent un pols amb la figura del copríncep francès, que es manté amb el que va dir De Gaulle. És que durant un any i mig el president francès de l'època, que es diu Vincent Auriol, es manté amb la mateixa, i fins que no cedeix el copríncep episcopal a l'agost del 47, no hi ha no hi ha un retorn de la institució del copríncep francès al Principat. És a dir, hi ha un buit de poder, un buit institucional durant un any i mig. A l'agost del 47, els dos coprínceps signen un decret en el qual es restableix novament la legalitat i el sufragi universal directe masculí amb l'edat, la majoria als 25 anys, i es fan eleccions el 23 d'agost del 47 i retorna una mica aquesta normalitat. I ara, si anem, la segona fase és quan De Gaulle torna a estar elegit el 1958, al capdavant de lo que serà la nova república, que ell posa en marxa, la cinquena república, i esdevé novament copríncep d'Andorra. I aquí la relació serà totalment diferent. Penseu que ell arriba el 58 al capdavant de la República Francesa. El 59, quan el Consell General li ha de portar la qüestia, per primer cop a la història li porta directament a París. No la porta ni a Foix, com havia sigut el cas fins al segle XIX, ni a Perpinyà, com era el cas a partir del segle XIX, a les delegacions permanents. No, les porta directament a París. I a partir d'allà es crea un nexe extraordinari entre la figura del copríncep francès i Andorra. El copríncep francès s'involucra, no solament rebent directament aquesta qüestia, ell de manera personal, sinó que s'engega tota una sèrie d'acompanyaments d'economistes, geògrafs, enginyers, de tota mena, francesos, que venen a Andorra per intentar acompanyar-la a la nova etapa de passar del sector primari i cap a aquest sector terciari del turisme en el qual s'estava basint i obrint una mica les seves fronteres. Aquest acompanyament és amb professors com, per exemple, Pierre Vellas, que va fer el pla pilot d'Ordino, que es va aprovar el 59 i el 61 es va posar la primera pedra. Tenim persones com Jean Sermet, que va ser un geògraf, que va assessorar durant molts anys a la sindicatura i en particular quan hi havia el síndic Reig al capdavant. Hi ha Jean Messina, que va ser un enginyer agrònom que va fer un pla de desenvolupament agrícola i pastoral pel país, Moitrier, que va ajudar a dissenyar i a posar en marxa la CAS, bueno, etc. I tot això es cristal·litza també el 1967, quan De Gaulle es transforma també en el primer copríncep francès que visita físicament Andorra, que ve físicament a Andorra. La primera vegada a la història, no havia passat mai, des de la primera vegada a la història que hi havia uns andorrans que porten la qüestia
directament al copríncep francès, doncs aquí la primera vegada de la història en què el copríncep francès visita físicament el país. I va venir també amb tota una sèrie d'acompanyaments, es va donar un impuls per promoure la segona ensenyança francesa al país, és a dir, fins aleshores era, només hi havia la primera ensenyança, que es va començar amb el col·legi. Després es va doncs, acompanyar amb d'altres temes. El tema de la ràdio, que és una cosa que ja he dit abans, i això no m'hi acostaré perquè la doctora Xus Lluelles ja us ha explicat molt, molt millor, però ell va impulsar, promoure de manera més activa a que la ràdio de les Valls, que després es va transformar en subràdio, doncs tingués més força, més presència al país. Bueno, va haver tota una sèrie d'acompanyaments i es va crear realment un nexe molt directe i molt més permanent entre la figura del copríncep francès, i es van repartir una mica més els rols, no tant la figura del copríncep episcopal no va ser tan intensa com en els anys abans. Trobareu molta documentació i encara tota aquesta documentació als arxius departamentals de l'Arieja, als arxius de Nantes, als arxius nacionals d'Andorra i d'alguns llibres que han parlat també d'aquests anys, aquestes dues fases de gol en el país. I a mi només em queda que agrair-vos molt la paciència d'haver escoltat. Gràcies.